Hola, sóc la Maribel de Cal Arturo, d'aquí de Caldes de Montbui. Us presento aquest joc, que és un joc magnètic on hi ha un escenari on s'han de posar unes peces magnètiques i llavors això més o menys és per 5 anys o així, i és un escenari que és per aprendre les constel·lacions, el sistema solar, les estacions, i permet conèixer el medi natural, les funcions cognitives les desenvolupa de les criatures, la psicomotricitat, el llenguatge. També, com que es pot fer en grup, afavoreix el joc social. I llavors de la mateixa casa hi ha aquests altres que són uns puzzles de més o menys 60 peces per 4 anys, i en aquest cas, aquest d'aquí porta també unes ulleres per observar i endevinar coses que estan amagades. I llavors també afavoreix la curiositat de les criatures. Aquest d'aquí també, i s'ha de buscar els animalons amb uns adhesius, i també permet la facilitat del llenguatge i l'observació.